El reglament de l'Arxiu Nacional. En aquest vídeo us presentarem quin és el reglament de l'Arxiu Nacional, quin és el seu contingut d'una manera gràfica i senzilla. El reglament de l'Arxiu Nacional recull quin és el funcionament de l'arxiu. Per tant, estableix quin és el seu sistema de gestió documental, quina és l'organització interna, quins són els serveis que presten els usuaris i quines són les mesures de difusió dels seus documents. De fet, el reglament és un requisit, d'acord amb la normativa actual, per tal de que l'Arxiu Nacional pugui estar inscrit en el Registre d'Arxius de Catalunya, que, per altra banda, és un dels elements bàsics del sistema d'arxius de Catalunya, del qual l'Arxiu Nacional en forma part com a element essencial. Portada. El reglament és el document número 2 de la nostra col·lecció de normativa interna Polítiques de Centre. Sumari. Abasta els objectius, les funcions i tots els àmbits d'activitat de l'arxiu des dels principis inspiradors a la difusió. Presentació. L'Arxiu Nacional de Catalunya ocupa un lloc central en el sistema d'arxius de Catalunya. Definicions i objectius. Es tracta d'un document marc que s'haurà de completar amb la redacció de polítiques, procediments i instruccions específiques. Principis inspiradors. Experiència, participació, accessibilitat i transparència, compromís amb la qualitat i el servei i actualització. Funcions. L'Arxiu Nacional de Catalunya és un òrgan adscrit a la Direcció General del Patrimoni Cultural del Departament de Cultura. Organització. El centre s'estructura a través de la direcció, del servei de coordinació, les àrees de gestió dels fons i les àrees tècniques. Sistema de gestió. El centre vetlla per la democratització de les solucions tecnològiques i l'atenció més adequada a les legítimes demandes socials. Política d'ingressos. La documentació ha de ser rellevant, representativa de la història i la societat catalanes i útil per a la recerca. Tractament dels fons. Adapta i desenvolupa a la realitat dels arxius catalans les normes arxivístiques de descripció internacionals. Accés, consulta i reproducció. Facilitar l'accés als documents públics és un deure que té l'administració envers una ciutadania cada cop més empoderada. Serveis. A través de les seves instal·lacions i de la presència a la xarxa, ofereix la consulta pública i gratuïta dels documents que conserva. Serveis. Servei d'informació general i assessorament especialitzat, consulta i reserva de documents, reprografia, recursos didàctics i préstec bibliotecari. Comunicació i difusió. Desenvolupa l'acció cultural a través de jornades, exposicions, informació des de la pàgina web i les xarxes socials, memòries i infografies. Gestió de la qualitat. Consolidada des de 2004 a través d'una certificació amb un doble objectiu: millora dels processos i recerca de la satisfacció dels ciutadans.